Fill meu, tot el que banya la llum, un dia serà teu. I allò d'allà que no banya la llum? Tot el que banya la llum, com t'ho he d'explicar? Allò ho banya la llum. Allò no ho banya la llum. Doncs no. I què hi ha allà on no banya la llum? Eh? No, res. No, res. No, no hi ha res allà. No, no hi tenen pas res, no. Va, papa, No, no, digue-m'ho. que no hi ha. Va, No, que no papa, hi ha res allà. No hi tenen pas papa, res. digue-m'ho. Que no. Per Que què no, no m'ho dius? que la teva mare em Per pela, què que no m'ho no. vols dir? Que no t'ho diré. No t'ho diré. Tu no has vist a la teva mare emprenyada, que no t'ho diré, home. Que sí que l'he vist emprenyada. I aquell dia que tirava els plats i els gots a terra i els trencava, eh? Ja l'he vist emprenyada jo. Bueno, doncs, si tu ja has vist com es posa, doncs ja està. No t'ho puc dir. No es posaria així un altre cop. No, no hi tenen res, ja està. Oficines ja. Ja hi tenen oficines, no, és molt avorrit allà. Fill meu, tu no et casis, fes-me cas.